apta per a lavatrines equilibradas. Està composta per 12 cucai, 12 gerres e fontis e vassoios. I venia com en cicle. I llavors nosaltres allà estàvem esperant mig morts de riure, mig morts de gana. Que hi hauria algun personatge important que s'encarregaria d'organitzar aquesta colonització de la gent que arribaria des d'Itàlia. Tenim que pensar que seria una espècie d'edifici administratiu amb cert poder polític. També són 50 empreses 5 marques, més una qualitat turística que més el fet que hi hagi aquests turistes que d'alguna manera van visitant és important per diferents municipis, establiments.